Soc el Joan Anton Català, soc astrofísic i divulgador científic i avui soc amb vosaltres per compartir coses dels planetes del sistema solar. Espero que us agradi. Us ensenyaré, compartirem com són aquests planetes, què és el que sabem d'ells i ens imaginarem com deu ser viure amb algun d'ells. I al final, quan acabem, si voleu, el que podeu fer com a activitat, qui vulgui, els pot dibuixar a casa, pot triar un o diversos planetes, però jo us recomano que en trieu un només dels que visitarem avui, i que us imagineu això, com deu ser viure allà, com podria viure una persona o un robot, que ho dibuixeu. I si m'ho voleu enviar a l'adreça que després us donaré al final de la sessió, m'ho podeu enviar i si no hi ha una gran avalanxa de dibuixos, jo els intentaria penjar tots a internet, si voleu. Vinga, doncs, comencem la presentació. Vaig aquí a la presentació i aniré passant pàgines. Sisplau, no activeu els vídeos, no activeu les càmeres de vídeos, si no la cosa no ens funcionarà. Si jo us les veig que les activeu, us les estic desactivant. Som-hi, doncs. Això és la imatge a escala de l'esquema de com és el nostre sistema solar. Aquí els planetes estan representats a escala de mida, és a dir, més o menys en relació a la mida que tenen són així. La primera cosa que us fixareu és el Sol. El Sol, com sabeu, el Sol és una estrella, com qualsevol de les que veieu a la nit penjades al cel. És la nostra estrella, és l'estrella que tenim més propera. És enorme, aquí ja la veieu. Mireu, això d'aquí és la Terra, aquesta boleta d'aquí és la Terra i aquí hi ha la Lluna. Que petitets que som, no?, la Terra, quan la compares amb el Sol. Sabeu quantes terres li podríem posar dins el Sol? 1.300.000 terres, nosaltres dins, podríem estar dins del Sol. Imagineu-vos que bèstia que és una estrella, que gran que és. Les estrelles que veiem a la nit les veiem tan petitetes perquè són sols, també enormes, però que estan tan lluny que els veiem només com a puntets. Per això els veiem tan petits. I aquí tenim la família del nostre sistema solar. Aquí tenim a Mercuri, ja sabeu l'ordre segur que el sabeu, Venus, la Terra, aquí ens han dibuixat la Lluna, també a escala, a mida, Mart, Júpiter, Saturn, Urà i Neptú. Sabeu que, o si heu escoltat, fa molts anys, vosaltres ja segurament no, però jo quan tenia la vostra edat jo vaig estudiar un altre planeta, Plutó. Però finalment vam decidir, científics van decidir que Plutó no li corresponia a aquesta categoria de planeta, ja us ho explicaré, i llavors el van desclassificar. Van dir que Plutó no era un planeta, sinó que era un planeta nan, un planeta més petit i que per tant no mereixia el títol de planeta, cosa que està molt discutida. No utilitzeu, sisplau, el xat. Si algú no compleix normes mínimes de respecte pels altres, l'hauré de bloquejar. Em sabrà greu bloquejar-lo i fer-lo fora del... Ahir ens va intentar passar en algun participant. Sisplau, no utilitzeu mots, paraules que no hagueu d'utilitzar, expressions que no hagueu d'utilitzar amb el xat, ni utilitzeu el xat per fer coses que no siguin preguntes o comentaris que al final els interessa resoldre. Si algú no es comporta en aquestes mínimes normes, l'hauré de fer fora en benefici dels altres, respecte als altres. Llavors, seguim. Com veieu, hi ha mides completament diferents del sistema solar, de planetes en el sistema solar. Tenim tot tipus de mides, des de planetes molt petitons com Mercuri a planetes molt grans com Júpiter, que és el planeta més gran que tenim en el sistema solar. Anem a visitar-los. Anem a Mercuri. Mireu, Mercuri, aquesta és una imatge real que tenim de Mercuri. Mercuri, com heu vist i sabeu, és el planeta que més a prop del Sol està. Per tant, fa moltíssima calor. Què vol dir moltíssima calor? Perquè us feu una idea, poden haver-hi temperatures de 400 graus. 400 graus és una passada, és molt més de les temperatures que podem tenir aquí a la Terra en condicions normals. Un metall nostre, un metall típic, es desfaria completament. Una cadira, un ordinador, allà es desfarien de la calor que fa. A més, fa molta calor on és de dia, on toca el sol, però resulta que si et poses on no toca el sol, diríem a l'ombra d'algun cràter o a la part on és de nit, fa molt de fred, menys 180 graus. És a dir, quan et toca el sol, et fons, insuportable. I en canvi, quan te'n vas a l'ombra o és de nit, et congeles. Per tant, és un planeta d'extrems absolut. No hi ha atmosfera. Així com a la Terra tenim atmosfera que ens permet, entre altres coses, respirar, allà no hi ha atmosfera.
i no té aigua. No té aigua ni llacs, ni rius. Ara hem descobert que potser té una mica d'aigua gelada dins d'alguns cràters del pol nord o del pol sud, que són tan profunds que la llum del sol mai no hi arriba a entrar. Però això és un descobriment molt, molt, molt recent i que no n'estem del tot encara segurs. I no té satèl·lits, no té llunes. Sabeu que la Terra té un satèl·lit, que és la Lluna, després veurem que n'hi ha com Júpiter o Saturn que en tenen la tira. Mercuri no en té cap. Ara mirarem com és la superfície de Mercuri. Això és una imatge real feta per sondes, per satèl·lits que hem enviat a Mercuri. No n'hem enviat gaires, no penseu. Mercuri és un planeta que el tenim molt poc estudiat, perquè és molt complicat arribar-hi, molt complicat. Està tan a prop del Sol i és tan petit que necessites maniobrar molt bé les naus que hi enviem, totes naus no tripulades, per suposat, necessiten maniobrar molt bé per arribar a Mercuri i entrar en òrbita, posar-se a girar sobre Mercuri i no anar a petar contra el Sol, que és un objecte que és molt més gran, com heu vist, i que, per tant, té tendència a atraure els subjectes. Llavors, aquí veieu com és la superfície de Mercuri. S'assemblaria molt a la superfície que veiem de la Lluna, matxacada per cràters. Té molts de cràters, que això són asteroides, són meteorits que arriben i impacten contra la superfície i fan aquests grans cràters. Com deu ser un paisatge? Doncs això que veieu ara no és una imatge real, no és una fotografia. És un artista que ha volgut representar, s'ha volgut imaginar com deu ser Mercuri. I això és el que després, quan acabem, us demanaré que feu vosaltres, si voleu, a casa, que us imagineu, trieu algun dels planetes que haurem vist, després els passarem tots molt ràpids al final, i en trieu algun i pugueu representar, us pugueu imaginar, tanqueu els ulls i us imagineu com deu ser un paisatge en aquell planeta i el dibuixeu i, si voleu, me l'envieu. Aquest és com un artista s'ha imaginat que deu ser un paisatge mercurià, sense aigua, com un desert supercàlid, amb muntanyes, etc. Aquest és Mercuri. Venus. Venus és el següent planeta en ordre de distància del Sol, però Venus té coses que són completament extraordinàries. La primera cosa xula que té és que de mida és quasi clavada a la Terra. Si veieu aquí dalt, quan comparàvem la mida entre Venus i la Terra, quasi són bessones. Són planetes de la mateixa mida. En canvi, Venus és un infern. Així com la Terra és un cel, la Terra és el cel, és el nostre planeta, estem la mar de ben aquí, hi ha aigua, hi ha la quantitat d'espècies vives. Venus és un infern total. És més càlid, fa més calor que Mercuri. Recordeu que us he dit que Mercuri, com sabeu, a més, és el planeta que està més a prop del Sol, però tot i que Mercuri està més a prop i Venus està una mica més allunyat, fa més calor a Venus que a Mercuri. Per què? Perquè Venus té molts núvols, els veieu aquí en aquesta fotografia, té una atmosfera molt densa, molts de núvols, que el que fan és que la calor del planeta no se'n pugui escapar cap a l'espai. I la calor del planeta queda concentrada dins del planeta i això fa que les temperatures vagin pujant. Les preguntes, sisplau, guardeu-les pel final, perquè si em poso ara a contestar preguntes no podré seguir la presentació. Les recordeu i llavors al final me les feu en el xat. Doncs, com us deia, Venus té tanta calor, fa tanta calor perquè els seus núvols atrapen la calor que li arriba del Sol i no deixen que aquesta calor se'n vagi cap a l'espai. Us deia que Mercuri té 400 graus de temperatura, doncs Venus encara ho supera, pot tenir 440 graus de temperatura. És a l'infern del sistema solar. Tot i semblar-se tant a la Terra, en quant a mida, no pot ser més diferent que la Terra. Hi ha molta atmosfera, perquè com veieu hi ha núvols, és aquesta atmosfera que us dic que atrapa la calor, però no la podem respirar, no hi ha oxigen. Cap dels éssers vius de la Terra, ni vegetals ni animals, podrien viure a Venus. I hi ha molts núvols, els veieu aquí, en aquesta imatge que està feta amb un satèl·lit, amb un dels satèl·lits que hem enviat a Venus. I no té satèl·lits naturals, no té llunes. Igual que Mercuri, i a diferència de la Terra, que en tenim una, Venus no en té. Com és el paisatge de Venus? Aquesta és una imatge real de Venus. Hi ha unes sondes dels russos que durant anys han estat enviant a Venus i han aconseguit aterrar. És molt complicat aterrar a Venus per la calor que fa, aquesta calor que us deia, que pràcticament ho derretiria tot, ho desfaria tot. Aquestes naus van molt protegides, no tripulades sempre, i aconsegueixen aterrar a Venus i ens envien imatges com aquestes.
fixeu-vos quina imatge més xula. Diries que és un desert de la Terra i això és Venus, és aquest infern que us deia. Sabem, a més, que hi ha molts volcans. Hi ha molts volcans, molts més que la Terra. I la majoria d'ells estan en erupció o permanent o periòdica. I aquí veieu com un artista s'imagina les erupcions dels volcans de Venus. Això no és foto real. Així com la primera, aquesta d'aquí, sí que és imatge real, aquesta que us estic posant ara és un dibuix. És un dibuix. No és Mart. Això és Venus. S'assembla a Mart, però és Venus. Llavors, els volcans, com us deia, a Venus, són molt actius. Hi ha grans erupcions volcàniques que hem pogut observar des de l'espai. Hem pogut observar des de satèl·lits. I així és com un artista s'imagina com deu ser aquest infern de planeta, el planeta més càlid del sistema solar i, com veieu, a més, en volcans en erupció. I aquí estem nosaltres, la Terra, un planeta meravellós. Jo, quan parlo dels planetes de l'univers, sempre dic que si hi ha vida intel·ligent a fora, ens deuen mirar i deuen tenir enveja. Enveja dels humans, enveja dels éssers vius que vivim en aquest planeta tan bonic i tan xulo com la Terra. Ja només la imatge ja és xula, no em digueu. Aquesta és una imatge de la Terra presa des de l'espai, des de fora de la Terra, per un satèl·lit. És preciós, aquests colors blaus, els colors dels núvols, com si fossin cotó blanc que l'envolten, els continents, és una meravella de planeta. Què té aquest planeta? Té moltíssimes coses, no cal que us en digui algunes, o moltes no cal que us les digui, perquè les coneixeu perfectament, però de les més importants sabeu que tenim atmosfera en oxigen, això ens permet viure, a nosaltres i a moltíssims altres organismes de la Terra, que tenim aigua, és el planeta blau, només cal mirar-li el color, aigua líquida. Penseu una cosa, la Terra està després de Venus, en ordre del Sol, hem vist que hi ha Mercuri, Venus, la Terra i després està Mart. Si la Terra la moguéssim, si la Terra en lloc d'haver nascut on ha nascut, en aquesta distància del Sol on som ara, es mogués o hagués nascut una mica més cap dins, una mica més cap on està Venus, no tindríem aigua líquida. L'aigua dels nostres oceans s'hagués evaporat. No tindríem vida, no existiríem nosaltres. I si la Terra, en lloc d'estar on està, estigués una mica més cap a Mart, una mica més allunyada del Sol, els oceans, l'aigua es congelaria. Tampoc segurament hi hauria la vida, almenys la que coneixem. Nosaltres no hi seríem segur. Per tant, la Terra està a una distància perfecta de la seva estrella, del Sol, perquè les temperatures facin que l'aigua pugui ser líquida, cosa que necessitem per viure. Nosaltres, els vegetals i totes les espècies vives que coneixem en aquest planeta. De moment, és l'únic planeta que sabem que té vida. És increïble, estem intentant trobar vida fora, però encara no l'hem trobat. Us parlava l'altre dia ahir dels robots de Mart. Tenim robots a Mart que estan remenant la sorra de Mart per detectar si podria haver hagut en algun moment vida allà o si ara encara hi podria haver vida de bacteris, vida molt senzilla, molt elemental. Però de moment no hem descobert vida fora de la Terra. Per tant, és l'únic planeta que coneixem que tingui vida, de moment. Segur que deuen haver moltíssims altres llocs a l'univers que tindran vida, però potser no els descobrirem fins d'aquí a moltíssim temps. Però de moment, la Terra, l'únic lloc que sabem que té vida. Té un satèl·lit, que és la Lluna. La Lluna, que mai li prestem atenció. La veiem de nit i oi, que xula, o a vegades ni la mirem. I la Lluna és magnífica perquè és un satèl·lit de la Terra que el que fa és que tinguem marees. Sabeu les marees? Quan el nivell del mar puja i baixa, això cíclicament, periòdicament, al llarg de les hores del dia, això és perquè la Terra i la Lluna s'atrauen i aquesta atracció fa que la Terra tingui marees. I això és fonamental per la vida, perquè quan la vida va aparèixer a la Terra, pensem que el fet que hi hagués marees permetia en aquella vida primitiva que segurament va néixer dintre dels oceans, els permetia sortir a la Terra. Durant hores, al pujar al nivell del mar, arrossegava aquells primers organismes cap a la Terra, els deixaven allà unes hores i després, com quan juguem, allò de casa, ja no jugo més, estic protegit, doncs tornava la marea a pujar i se'ls tornava a endur després cap al mar. Així és com pensem que segurament la vida va acabar sortint del mar i va acabar colonitzant el medi terrestre. Sense lluna no tindríem marees, per tant, sense lluna segurament no tindríem vida, o almenys la vida que coneixem. Nosaltres, probablement, sense lluna no hi seríem. I el missatge aquest que us donen aquí és claríssim.
Ja ho sabeu perquè us ho diuen a l'escola i vosaltres sou els que ho teniu més clar. Els que segurament ho tenim tan clar som nosaltres, és la meva generació, la generació dels pares i dels avis, que som els que segurament no ho tenim tan clar com vosaltres, el que li estem fent en aquest planeta, que l'hem de cuidar, i cuidar el planeta no vol dir només, sí, l'estimo, sinó vol dir reciclar, no embrutar-lo, no maltractar animals o plantes, significa moltíssimes d'aquestes coses. Ser solidari, ajudar-nos, no malbaratar l'aigua o altres recursos, no malbaratar aliments, etc. Vol dir moltes coses, vosaltres això ho sabeu perfectament. Aquesta és una fotografia que he volgut posar aquí. Guardem les preguntes pel final, sisplau, d'acord? Aquesta és una foto que us he volgut posar aquí de com és treballar a l'espai. A vegades, quan vaig a les escoles, em pregunteu què haig d'estudiar jo el dia de demà per poder ser astronauta? Si això m'ho haguéssiu preguntat fa molts anys, us hagués dit, és una professió molt, molt determinada, molt concreta, però avui a l'espai hi pot anar moltíssima gent i vosaltres, molts de vosaltres anireu a l'espai. I no cal estudiar una cosa determinada per anar a l'espai. Per exemple, si estudieu física, química, matemàtiques, biologia, geologia, medicina, psicologia, me n'estic deixant, informàtica, moltíssimes coses avui en dia, moltíssimes professions estan implicades totalment. Enginyeria, qualsevol de les enginyeries. Totes elles estan implicades en l'exploració de l'espai. Per tant, si estudieu bé una professió, una carrera que us agradi, tindreu segur, vosaltres, oportunitats en implicar-vos o anar a l'espai, o potser no anar a l'espai, però implicar-vos en com ajudar els astronautes a anar-hi. Així és com treballen. Mireu quina imatge tan brutal, no? Ells estan aquí treballant a l'espai i per sota i tenen aquesta meravella de planeta que es diu Terra. Us imagineu què seria treballar allà? Allò brutal, eh? Jo no em podria concentrar, no sé si vosaltres, però jo no em podria concentrar en la feina, perquè estaria distret mirant aquest planeta de sota, no? Que és meravellós. Les preguntes al final. Gerard, les preguntes al final, perquè si em poso a contestar ara, deixaré de fer la conferència. Les guardeu, les recordeu pel final i me les feu al final en el xat. Com és la Terra vista des de fora? Doncs aquesta és una imatge real de la Terra vista des de la Lluna. Fixeu-vos quina passada. Veieu aquí un cotxet, que és un dels cotxes d'una de les missions Apollo. Sabeu que el primer home en anar a la Lluna, els primers homes en anar a la Lluna van ser l'Armstrong i l'Aldrin, l'any 1969 amb l'Apollo 11, però després s'hi ha tornat en homes, en persones, a l'Apollo 12, el 13 no hi va arribar, 14, 15, 16 i 17. 17. Això va ser l'any 1974. Per vosaltres això és la prehistòria, no havíeu ni nascut. Fa molt temps que l'home no torna amb persones, en astronautes, a la Lluna, però hi enviem robots, hi enviem naus no tripulades i robots. I aquesta és una de les missions que sí que va ser tripulada i els astronautes van fer aquesta fotografia des de la superfície de la Lluna, on es veu la Terra. És meravellós, meravellós. Si visquéssim a la Lluna, podríem estar allà estirats dintre del vestit espacial, perquè no hi ha atmosfera, no podríem respirar i veuríem el cel, veuríem això, veuríem la Terra amb els seus colors blaus, a més la veuríem girar, amb els núvols movent-se, les tempestes, un espectacle increïble la Terra vista des de la Lluna. Mart. Mart sabeu que és un dels planetes meus favorits, a part de la Terra, lògicament, que és el gran planeta favorit de tothom. Mart seria un dels meus favorits. M'agrada molt parlar de Mart perquè és el planeta, com us he explicat abans, on estem intentant buscar vida. Això és una imatge real de Mart, té un color vermellós, aquest color que veieu, i això és degut als minerals que té. Té minerals, Mart, que són molt similars als minerals que té la Terra, però tenen una mica més de ferro. I el ferro, quan es rovella, quan s'oxida, per entendre'ns, el ferro agafa aquest color. Amb els anys, després de molts anys, el ferro agafa aquests colors més de tons vermellosos. Per això li diem a vegades el planeta vermell o el planeta roig. Fa molt fred, segons on. Què vol dir això? Ahir en el robot s'ho explicava. La temperatura a Mart, més o menys, és de menys 60 graus, de promig, menys 60 graus, que és moltíssim fred, moltíssim fred. Però a l'equador, és a dir, a les zones més càlides del planeta i a l'estiu, perquè Mart també té estacions igual que la Terra, estacions de l'any, doncs a l'estiu i a l'equador podríem estar una mica per sobre dels 0 graus. Faria molt de fred, però ho podríem suportar. Dins de vestits espacials sempre. Té atmosfera molt feble.
té una atmosfera que és molt feble i no la podem respirar perquè no té oxigen. Per tant, quan hi anem, haurem d'anar-hi protegits amb vestits, dins de vestits especials, per respirar amb cascos, perquè si no, no podríem respirar. I la cosa xula de la seva atmosfera és que hi ha vents, perquè té atmosfera, tot i que feble, però hi ha vents i hi ha tempestes de sorra. Per tant, allà en els robots, a la conferència de robots, us ensenyava una tempesta de sorra o un remolí de sorra en un desert de mar fotografiat per un dels robots que hem pogut enviar allà. No té aigua líquida, no té ni mars ni rius, però sí que n'hi ha molta d'aigua gelada per sota de terra. I en els pols, en el pol nord i en el pol sud, allà hi ha aigua gelada, molt de gel d'aigua. I pensem que Mart sí que va tenir aigua líquida fa molts milions d'anys. És a dir, que Mart podria haver arribat a ser, en algun moment de la seva història, un planeta blau com el planeta Terra, imagineu-vos. Per això, quasi ho tenim assegurat, ho tenim confirmat, perquè els robots que hem enviat allà ens han ensenyat això, que alguns dels llocs on han aterrat antigament eren llacs d'aigua líquida en superfície. Això vol dir que Mart s'ha refredat. Durant la història, Mart s'ha anat refredant, ha anat perdent l'atmosfera i l'aigua s'ha anat congelant. Aquesta imatge la coneixeu, és del nostre robot preferit, és una selfie del Curiosity, que ja en parlava, és el robot que en aquest moment està viu a Mart i explorant. És una foto real, com us dic, és una selfie, aquí el veieu, la vaig ensenyar ahir, aquesta fotografia, n'hi ha moltíssimes per internet, els pares o les mares que us els busquin, perquè són fotografies que són gratuïtes de la NASA i són en paisatge, són molt xules. I aquí veieu el robot i el paisatge marcià, que és com això. Aquesta és una foto també real de Mart que ens l'ha fet el Curiosity, una de les moltíssimes fotografies que ens envia el Curiosity. Ell està dins d'un cràter que és molt gran, aquí veieu les parets del cràter, i està demostrant-nos que aquest lloc que ara sembla un desert, això que esteu veient aquí, que sembla un desert, això abans, fa milions d'anys, era un llac d'aigua líquida. Per tant, com ha canviat Mart? Que xulo que devia ser Mart, però que important que és avui Mart, perquè, com us dic, és el lloc on estem buscant vida, on aquests robots estan intentant contestar la pregunta de si hi ha vida en algun lloc fora de la Terra. I és el planeta que més a prop tenim per poder-ho contestar. Us passo un vídeo de Mart, a veure si us agrada. Està fet amb imatges reals. Aquest és l'apropament a Mart de les sondes, quan les enviem allà. Això són imatges reals de com les sondes s'apropen a Mart. Veieu quin planeta més espectacular que és. Tot això que veieu són cràters, són muntanyes, són penya-segats, són canons. Fixeu-vos, aquestes imatges són d'una de les primeres sondes que hi van arribar, una que es deia Pathfinder. I això és el que tenia davant dels seus ulls. Brutal, Aquesta és una altra imatge. Aquestes imatges són dels robots Opportunity i Spirit, aquells que us vaig dir ahir, que us explicava que ja estan morts. Veieu, aquestes són les seves marques. Un dels robots, no sé si és l'Spirit o l'Opportunity, un dels dos. Quin paisatge, que xulo. Aquest també és imatges de l'Opportunity o de l'Spirit, dels dos, un cràter marcià. Alguns d'ells han estat explorant aquest món durant molts anys. Això ja són imatges del Curiosity. Aquest robot viu, l'únic viu que en aquest moment queda. Està dins d'aquest cràter. Aquí veieu les parets del cràter, allà lluny. És un cràter que medeix més de 100 quilòmetres, no sé si 150, és molt gran, molt gran. Mireu, això és el Curiosity. En el braç que té un recipient on ell hi pot posar roques per analitzar. Diries que estàs a la Terra, que són muntanyes de la Terra. No activeu, sisplau, els vídeos, d'acord? Són paisatges que, com us deia, semblarien deserts de la Terra i, en canvi, això és un planeta, un altre planeta fora de la Terra. És increïble pensar que estem explorant llocs com aquests. Doncs això és Mart, no em digueu que no us agrada, és magnífic, però sobretot pensar això, pensar que estem anant allà amb robots
per descobrir si en algun moment Mart podria haver tingut vida. Saltem a Júpiter. Júpiter és el gegant del sistema solar, és el planeta més gran del sistema solar. Aquí veieu una imatge real, també de Mart. És tan gran que dins hi podríem posar 1.300 terres. És molt, molt gran, com us deia, el planeta més gran del sistema solar. I és de gas. Tal com ara anirem veient, Júpiter, Saturn, Urà i Neptú, a diferència de Mercuri, de Venus, de la Terra i de Mart, que són de roca, on hi ha una superfície que tu et pots posar dret, a Júpiter no hi ha enlloc que et puguis posar dret. És tot de gas, és una bola com de gas. No hi ha una superfície. Per tant, allà mai hi podríem caminar. Mai podríem caminar per sobre de Mart, ni de Saturn, ni d'Urà, ni de Neptú. Sí en algun dels seus satèl·lits, que ara veureu, però no en el planeta perquè no té cap lloc on posar-se dret. Té molts núvols. Tot això que veieu a les imatges quan veieu imatges de Júpiter, tots els colors i les formes, que ara us n'ensenyaré movent-se, són núvols i tempestes. Són tempestes gegants, molt més grans que les que tenim a la Terra. I així com la Terra té només una lluna, la Lluna, resulta que Júpiter en té 69 de moment, que n'haguem descobert. Alguns són llunes satèl·lits molt grans, alguns més grans que la nostra Lluna, i els altres són extraordinàriament petits, roques molt petites, però ja en portem descoberts 69 objectes que giren al voltant de Júpiter. Abans no us passi algunes imatges de Júpiter, dir-vos que en aquest moment, això us agradarà saber, per qui no ho sàpiga, que tenim una sonda orbitant Júpiter, és a dir, donant tombs a Júpiter, i dins de la sonda hi viatgen 3 figuretes de Lego. 3 figuretes de Lego. Una figureta representa el déu Júpiter. Júpiter, pels romans, pels antics romans, era el pare dels déus, era un déu. Doncs una figureta representa Júpiter. L'altra representa Juno, que era una deessa romana, també és la dona de Júpiter. I la tercera representa Galileu, que Galileu va ser un gran científic de final del segle XVI, començaments del segle XVII, fa molts anys, que va descobrir amb el seu primer telescopi, va descobrir les 4 llunes principals de Júpiter. Doncs aquesta sonda que tenim girant a Júpiter actualment, es diu la sonda Juno de la NASA, porta dins 3 figuretes de Lego. I aquestes 3 figuretes de Lego, tot i que són figuretes, però ens podem imaginar que si poguessin tenir ulls i els obrissin, cada dia veurien imatges tan xules com les que ara us ensenyaré. Les tempestes que us deia, això són imatges reals, però ara us en passaré d'imatges que es mouen, i això és una imatge inventada també per un artista, i això és el que podeu fer vosaltres també, quan acabem, que us ho demanaré si ho voleu fer, és imaginar-se, tot i que Júpiter us ha dit que no hi ha cap lloc on poder-se posar dempeus, perquè no hi ha superfície, però en alguna d'aquestes 69 llunes que té, sí, perquè són de roca, tot i que hauríem d'anar amb vestit especial. Com deu ser la visió? Com deu ser la vista des d'una d'aquestes llunes de Júpiter, en aquest planeta tan enorme, tan a prop? Perquè, clar, són llunes que orbiten Júpiter. Doncs aquí hi ha un artista que s'ho ha imaginat i ha pensat com podria ser un paisatge des d'algun d'aquests satèl·lits que Júpiter té a la vora, i veure com aquest planeta tan immens surt per l'horitzó. Fixeu-vos com es mouen les tempestes de Júpiter. Això són imatges reals. Això que veieu aquí, a dalt, aquesta d'aquí, que també és aquesta d'aquí, en diem la Gran Taca Vermella. La Gran Taca Vermella és una enorme tempesta que és més gran que la Terra. És a dir, la Terra, si la dibuixéssiu aquí, cabria perfectament dins d'aquesta taca. I encara sobraria taca. Són enormes tempestes de l'atmosfera de Júpiter. I aquí es veu molt bé, en aquesta de baix, d'imatge de baix, es veu molt bé com les tempestes semblen girar com els hi dóna la gana. Cadascuna cap a un costat. Aquí n'hi ha unes que giren cap a l'esquerra, aquí unes altres que giren cap a la dreta, mentre la taca vermella fa així. És brutal. És una atmosfera que no l'entenem. És molt més complicada que l'atmosfera que tenim nosaltres a la Terra. Molt més complicada. Saturn, el senyor dels anells, companys. Oblideu-vos de la pel·li dels senyors dels anells. Aquest és el senyor dels anells. És un planeta increïble, fascinant, amb aquests anells. Per cert, no s'ho he dit, però Júpiter també té anells, igual que Urà, igual que Neptú. És a dir, els 4 grans planetes del sistema solar, Júpiter, Saturn, Urà i Neptú, tenen tots ells anells. Però cap els té tan xulos i tan magnífics com Saturn. Els de Júpiter, Urà i Neptú quasi no els veiem des de la Terra. Necessitem telescopis immensos i, bàsicament, el que necessitem és anar-nos fora de l'atmosfera de la Terra per poder-los
veure, perquè són finíssims, són molt petits. En canvi, els de Saturn es veuen perfectíssimament. Si teniu algun amic dels vostres pares que tingui telescopi, o vosaltres en teniu algun, és molt fàcil de veure-li els anells a Saturn. Igual que Júpiter, és una gran bola de gas. No té superfície, no té cap lloc on et podries posar dempeus. També tots són núvols, tot això que hi estem veient són tempestes, igual que Júpiter. Els anells estan fets de gel d'aigua. Atenció, és pràcticament aigua pura. I per això brillen tant els anells de Saturn. I tot i ser tan gran com és, perquè és molt gran, ara no ho recordo de memòria, però crec que hi podríem posar quasi 600 terres a dins. Quasi 600 terres a dins. Doncs tot i ser tan bèstia, aquest planeta, si poguéssim construir una piscina suficientment gran com per posar-lo, el planeta Saturn no s'enfonsaria, sinó que soraria, perquè és menys dens que l'aigua, és com una esponja, quedaria a dalt de l'aigua. És increïble, no? És una cosa com que és difícil de creure, un planeta que sigui tan gran, molt més gran que la Terra, i que en canvi pesi tan poc. I no tan sols és el senyor dels anells, sinó que ara, des de fa molt poquet, l'hem declarat, ho dic jo així en broma, l'hem declarat el senyor dels satèl·lits, perquè en té 82. Li hem descobert 20 satèl·lits fa molt poquet. I ha passat a tenir-ne, de moment, 82. Això el converteix en el planeta del sistema solar que més satèl·lits té, més que Júpiter. Fins fa molt poquet era Júpiter, el que pensàvem que en tenia més, ara és Saturn. Molt bé. Els anells, el que us deia. A vegades la gent pensa que els anells és, un anell que envolta Saturn. En canvi, quan les sondes que hem enviat fan aquestes fotografies tan detallades, veiem que l'estructura, la geometria dels anells és complexíssima. No és un anell, són milers. Aquí veiem milers de petits anells, tots ells com posats un al costat de l'altre, i que formen tot aquest gran sistema dels anells de Saturn. Cada espai fosc que veieu aquí, tots els espais foscs, des dels més grans als més petitets que s'intueixen per aquí, són llocs on ha circulat alguna d'aquestes llunes, algun d'aquests satèl·lits, que ha netejat de restes de gel d'aigua aquella zona per la qual va circular la roca, que potser és una roca que ja no hi és. I ens han generat, ens han creat tots aquests espais foscos entre els satèl·lits. I això és una imatge inventada per un artista que també s'ha pensat i s'ha imaginat com deu ser viure o una vista des d'algun dels seus satèl·lits, igual que Júpiter, com que a Saturn no ens podríem posar drets, però sí que ens podríem posar drets en alguna de les seves llunes, com deu ser la vista des d'alguna lluna seva. Bueno, ha de ser espectacular, com aquest artista s'ha imaginat, tenir Saturn amb els seus anells allà mateix, al costat, ocupant una gran part del cel. Abans us ensenyava tempestes movent-se de Júpiter, aquí us ensenyo el planeta Saturn i alguna tempesta també movent-se de Saturn. Són totes imatges reals, fetes per les sondes que hi hem pogut enviar, sobretot unes sondes que vam enviar que es deien Voyager fa molts anys. I veieu aquí, a dalt, en aquesta d'aquí, aquest satèl·lit que veieu es diu Tità, que ara us ensenyaré un vídeo de Tità. És el satèl·lit més gran que té Saturn. I aquí veieu una tempesta molt gran que s'està movent en el pol nord de Saturn, que són, com us deia, tempestes, huracans molt més forts i grans dels que tenim aquí a la Terra. Ara us ensenyaré un vídeo de Tità. Per què us l'ensenyo? Perquè dels pocs llocs on hem enviat sondes no tripulades, on hem enviat naus no tripulades, a part de Mart, de Venus, dels pocs llocs on hem aterrat, a part de la Lluna també, hem aterrat a Tità. Hem enviat, fa anys vam enviar un satèl·lit que va entrar dins de Tità i va aterrar. I la pel·li que ara us passaré és magnífica. Són imatges reals d'aquest aterrament i us les passo a càmera ràpida. El que veureu és com baixa aquesta sonda i com Tità té núvols de color taronja i boira de color taronja. Ara ho veureu. Aquest és l'apropament. Aquí posa els quilòmetres en els quals estem d'alçada. Aquí encara estem a 20.000 quilòmetres d'alçada. Això és Tità, al darrere es veia Saturn. Aquí la sonda comença a entrar a Tità, fixeu-vos. Això és boira i núvols. Ara estem a 120 quilòmetres d'alçada. A poc a poc es comencen a mostrar senyals de muntanyes. I les muntanyes ens mostren com erosions de rius, com si per aquí haguessin corregut rierols, que haguessin marcat les muntanyes. Aquí estem a 20 quilòmetres d'alçada, la sonda va baixant, sembla que baixarà en un vall que hi ha per aquí, per aquesta zona d'aquí.
que xulo. Com us deia, són imatges reals. Estem a 2 quilòmetres d'alçada, 1 quilòmetre d'alçada, mig quilòmetre, va baixant, i ara atenció al detall. Toca terra, es balancejarà una mica i veureu l'ombra del paracaigudes corrent per aquí. Mireu-la. Això és l'ombra del paracaigudes. I atenció com es mou ara la imatge, veieu? Això és la boirina. Això era boirina de la pròpia escalfor de la sonda que fa que s'hagi evaporat una mica de les parts més gelades que té Tità. Un lloc magnífic, Tità. Anem als dos últims planetes. Són els també de gas, Urà. És una gran bola de gel i d'aigua en temperatures molt baixes, igual com Saturn i com Júpiter no hi ha cap lloc on et puguis posar dempeus, i té ni més ni menys que 27 llunes, també moltes. Això és com un artista s'imagina com deu ser un paisatge des d'algun d'aquests satèl·lits d'Urà. Clar, molt de fred, us estic dient, temperatures que se'n van als menys 180, menys 200 graus, superfred. Qualsevol cosa de les que coneixem allà estaria glaçada. I Neptú, que és el darrer, també és una gran bola de gel en temperatures igualment molt baixes, té 14 satèl·lits, i ara veureu un apropament a Neptú, fets per una de les sondes que us deia Voyager. Imatges reals de com la sonda es anava apropant a Neptú. Tot el que veieu, igual que Júpiter, igual que Saturn, són tempestes. Tot el que li veiem és la part alta de l'atmosfera i són grans tempestes. I un artista s'imagina aquesta imatge inventada que podria veure un habitant, un astronauta o un robot que poséssim en una de les seves llunes. Molt bé, doncs anem a fer una cosa. Portem 40 minuts de conferència, anem a fer unes quantes preguntes i abans no us desconnecteu, no, fem al revés, abans no us desconnecteu alguns de vosaltres, us explico el que voldria, si algú vol fer-ho, que podríeu fer. Sobretot això que us he explicat, hem vist a Mercuri, hem vist a Venus, hem vist Mart, hem vist Júpiter, Saturn, Urà i Neptú. El que us demano, si ho voleu fer com a activitat, és que us imagineu com deu ser un paisatge d'aquest planeta que escolliu o, com veieu, d'alguna de les llunes que té, i us imagineu, ho dibuixeu i, si voleu, m'ho envieu. Jo ara us posaré en el xat una adreça on qui vulgui m'ho pot enviar. Qui vulgui, no és obligat, val? Ara ho estic escrivint. Li dieu als pares o a les mares? No, està malament, perdoneu, no és aquesta, m'he equivocat. En tinc diverses, no és aquesta. Ara us la poso. Aquesta que us dic, sí. És la segona, la joan@catalalterriba.com. Llavors, qui vulgui, li dieu als pares o a les mares, escanegeu, que escanegin el dibuix i m'ho envieu. I si em dieu el nom i la vostra edat, o ho poseu amb el mateix dibuix, jo intentaré, quan tingui temps, no us prometo que això ho pugui fer ràpid, intentaré publicar-les a internet, si voleu, si voleu. Va, anem a fer preguntes. Començo a contestar preguntes. Tots els planetes tenen nucli? Sí, tots els planetes tenen nucli. Quasi tots els tenen de roca i de ferro, com la Terra, però fins i tot els de gas també el tenen. Per què no es desfan els anells de Saturn? Perquè estan molt freds. Penseu que Saturn fa molt de fred. Estem parlant de temperatures que poden rondar els menys 150 graus i encara menys. En aquestes temperatures l'aigua és gelada. Per tant, no es desfan perquè ja fa molt, molt, molt de fred. Vaig baixant pel xat. En principi, a Venus les temperatures deurien ser més baixes i hi havia vida. Al principi de Venus, les temperatures deurien ser més baixes i hi havia vida. Podria ser. Pensem que Venus ja d'entrada va ser un planeta molt, molt calent per la situació que té de proximitat amb el Sol. És veritat que després s'ha anat fent més calent. Que si hauria pogut haver-hi vida en algun moment, no ho sabem, però seria difícil, perquè Venus segurament ja va néixer amb molta temperatura. Més, en la portada hi ha un planeta de colors, el primer de sota esquerra, Mercuri. Aquest és Mercuri. És una imatge de Mercuri que ha fet la NASA, no és color real, no és color real, Laia, és una imatge real de Mercuri, però el color no ho és de real. El color l'ha utilitzat la NASA per indicar la presència de determinats minerals. En funció de la composició de les roques, han dibuixat de diferent color la superfície. Per tant, vista des del cel, des de l'espai, Mercuri no el veuríem així.
A quina distància està Neptú del Sol? Ui, us ho dic de memòria, però deu estar, ho dic de memòria, entre unes 60 i unes 70 vegades més lluny del Sol que el que està a la Terra. Però ho dic de memòria, més o menys. Pots repetir l'adreça? Sí, ara la tornaré a posar. Espereu un moment, la tornaré a posar. Els Legos són els que us he comentat. 3 figuretes de Lego que van dins de la sonda Juno. Els pares o les mares us les poden buscar per internet. És molt fàcil, que busquin Juno o Júpiter, Lego, NASA. I us sortiran les 3 figuretes que la NASA hi va posar dins de la sonda i que en aquest moment estan donant tombs al voltant de Júpiter. Per què tots els planetes són circulars? Molt bona pregunta. Perquè per gravetat, quan un objecte és molt gran, i els planetes són molt grans, per gravetat i com que giren, a poc, la gravetat va fent que els planetes es tornin rodons. Al cap de milions d'anys, fins i tot un tros de roca que sigui amorfa, que sigui com una patata, si és molt gran, s'acabarà arrodonint a poc al girar, després de desenes de milions d'anys, de molts milions d'anys, per gravetat s'acabarà arrodonint. Com de gran és Tità? També us ho dic de memòria. Crec que és una mica més gran que la nostra Lluna. Una mica més gran que la nostra Lluna. Ganímedes podria ser semblant a Tità. Ganímedes, pels que no ho sapigueu, és un dels satèl·lits més grans que tenim, que hi ha, que és de Júpiter. No seria similar a Tità perquè, per tot el que sabem, Ganímedes no té atmosfera. Així com Tità sí la té, ja heu vist núvols de color taronja i boira de color taronja, Ganímedes no té atmosfera. Per tant, res de res. Quant pesa la Terra? No ho sé. No em sé de memòria la massa que té la Terra, però això us ho poden buscar els pares a la Wikipedia o a qualsevol lloc. Els ninos de Lego tornaran? No. No tornaran. La nau Juno acabarà desintegrant-se a l'atmosfera de Júpiter. Ja quan sigui velleta aquesta sonda i ja no ens funcioni, el que farà la NASA probablement és la farà entrar, la farà xocar contra l'atmosfera de Júpiter perquè es desfaci per la calor i així no contamini, no es quedi allà orbitant. No tornaran els ninotets de Lego. Quin és el planeta més calent? Us ho deia abans, és Venus. El Sol com es forma? Les estrelles es formen amb uns núvols de l'espai que anomenem nebuloses i que per molta gravetat van caient sobre elles mateixes i va caient gas, es va ajuntant, es va acumulant i al final això arriben a ser estrelles, arriben a ser sols. Qui va col·locar els Legos? La NASA, el que us deia. L'Agència Espacial Americana li va encarregar a Lego que fabriqués aquestes 3 figuretes per posar-les dins la nau. Per què ho van fer? Ho van fer com un símbol. Ho volíem fer per atreure l'atenció de vosaltres, perquè els joves us interesséssiu per l'exploració de l'espai i perquè digués, ui, que xulo, tenim Legos a l'espai. Només és aquesta la utilitat. Els anells de Saturn poden arribar a desaparèixer? Sí, podien arribar a desaparèixer al cap d'aquí a uns quants milions d'anys. Això pensem que podria ser així, no ho tenim segur.